El senyor Bofarull, propietari de l'empresa Brocar S.A., es jubila i ha de seleccionar un director general nou. Això no serà pas fàcil, té 3 candidats. Quina és la manera més adequada per dirigir les persones? El primer candidat és un candidat autoritari, una persona que mana, que fa portar la gent cap allà on ell vol. El segon candidat, ben al contrari, és una persona molt participativa que involucra els seus col·laboradors tal com si fossin companys de feina. El tercer candidat, li diem el laissez-faire, és una persona que deixa fer, que supervisa amb la distància, que s'ho mira però no intervé massa. El senyor Bofarull assenteix, però com gestionen el seu temps? El primer, el dogmàtic, és una persona que demana un report diari als seus col·laboradors, no els hi treu l'ull de sobre. El segon, però, és la persona que demana involucració, és la persona que el que prefereix és fer reunions grupals perquè junts puguin decidir quin és el millor camí a emprendre. El tercer, el més permissiu, la persona que s'ho mira tot amb la distància, prefereix per això el cos a cos, la recerca de les emocions amb el seu col·laborador més proper. De fet, són metodologies diferents, però com fer-m'ho per prendre la millor decisió i no equivocar-me? En aquestes sona a la porta, s'acosta un consultor. Senyor Bofarull, problemes? Sí que en tinc, sí que en tinc. I quins són aquests? Haig d'elegir entre 3 candidats i no sé quin és el millor. Escolti, senyor Bofarull, és que no hi ha un candidat millor. De fet, l'elecció dependrà del nivell en el qual estigui l'empresa en aquests moments i d'on vulgui que sigui en un futur. El primer dels 3 perfils, l'autoritari, és una persona que és molt vàlida en situacions de crisi, quan cal prendre decisions ràpides i contundents. Recordem aquella frase que diu: quan un vaixell s'enfonsa, el capità dona una ordre, no convoca cap reunió. Si l'empresa necessita una bona gestió, més que no pas un canvi brusc, el que necessitem és un perfil molt més col·laboratiu, una persona que sigui capaç de fixar els objectius en un minut, de felicitar en un minut i en reprendre quan sigui necessari en un minut. Si l'empresa el que necessita és innovar, aportar solucions creatives a problemes de sempre, el que ens falta és aquest perfil, el perfil del laissez-faire, el perfil que deixa fer, que no intenta coartar la llibertat creativa dels seus col·laboradors i companys. Diputació de Barcelona.